descobrirem la part més tecnològica de l'última pel·lícula de Juan Antonio Bayona, Un monstre em ve a veure. També sabrem com podem reduir al màxim la paperassa del nostre dia a dia. I l'actriu Agnès Busquets passarà pel nostre test digital. Ho hagis d'afrontar, però has de ser més valent. Ho entens? Què haig de destruir ara? Trenca les finestres! Trenca-les tu mateix. No passa res si t'enfades. Jo també estic enfadada. I si necessites trencar alguna cosa... Trenca-la! Les aventures d'en Connor i el seu enorme amic combinen realitat i fantasia. Són meitat animació, meitat rodatge cinematogràfic. Una barreja que, sota la direcció de Juan Antonio Bayona, ha fascinat cinemes d'arreu del món i també els responsables de molts festivals que han nominat i han premiat aquesta pel·lícula. Però avui nosaltres no ens fixarem en el final de la història, sinó en com la tecnologia ha ajudat la pel·lícula. Així comencem el Generació Digital d'avui. Benvinguts. Aquest personatge gegantí segur que us és familiar si heu vist la pel·lícula Un monstre em ve a veure. El film, dirigit per Juan Antonio Bayona, ha estat multiguardonat en els Premis Gaudí i els Goya, i una part d'aquesta producció cinematogràfica ha estat engendrada a Barcelona. Com aquestes imatges, són un dels dos contes animats que apareixen al film. Històries que el monstre explica al nen protagonista, en Connor, i que barregen la realitat i la ficció. Hem volgut conèixer l'empresa barcelonina Glassworks, la creadora d'aquestes escenes. En Javi, el cap de departament de 3D, ens explica que ens hem d'imaginar aquestes instal·lacions plenes, amb 25 persones treballant alhora, per aconseguir escenes clau del film. Com aquesta, quan el monstre destrueix la casa. Aquí podem veure, per exemple, la casa la teníem construïda en 3D, el monstre també lo teníem fet en 3D, i esta era la part tècnica també molt complexa de com destruir tota la casa d'una forma realista. Interactúa con la casa, la destroza, caen todos los trocitos, los ladrillos, de una forma dinámica, realista. Todo el entorno era 3D, los árboles, el fondo, las nubes. Siempre queríamos que fuera una parte pictórica, pero a la vez tuviera un punto realista, porque esta parte era la última que ya enlazaba con la imagen real de la película y Bayona quería que fuera todo muy fluido. El gran repte de l'empresa d'animació era aconseguir donar moviment i, per tant, realisme a uns protagonistes que no havien de deixar de ser dibuixos, però que havien d'encaixar amb les imatges reals del film. I per aconseguir-ho, van pintar les línies de més de 3.000 fotogrames per donar-hi un toc manual. De fet, la tasca d'aquesta empresa va consistir a animar els dibuixos que havia creat un altre estudi català, precisament el que els va proposar participar en aquesta pel·lícula. Una col·laboració que els va comportar un any i mig de feina intensa. Els ordinadors, perquè us en feu una idea, van tardar prop de 300.000 hores a processar tot el que s'havia fet. Potser l'equip devia somiar fins i tot amb el monstre. Sí, soñamos. Había gente que contaba este soñado que lo tenía dentro de mis sueños y claro, te acostabas casi... Llevamos un ritmo muy alto de trabajo y casi que te acostabas y realmente seguías procesando todo lo que tienes que hacer al día siguiente y te levantabas y prácticamente no había stop, ¿no? Era un continuo. Una prova que la tecnologia aplicada a sectors com el cinema aconsegueix que els espectadors puguem somiar desperts. En plena conducció, de vegades, tenim la necessitat de comunicar-nos amb els que ens envolten. Però tenim poques opcions. Intermitents, fars o gestos, i de vegades, fins i tot, crits i claxon. Avui en dia, però, la tecnologia ens ofereix alternatives.
Gràcies als telèfons intel·ligents, ara és possible fer servir la veu i que qualsevol missatge sigui transmès als vehicles que ens segueixen. Des de "Per favor, deixa'm passar", a "Sisplau, abaixa els llums". El cartell està fet amb tecnologia LED i es col·loca en qualsevol vidre utilitzant unes ventoses. A través d'una aplicació mòbil i gràcies a la connexió Bluetooth es pot escriure qualsevol missatge. Després d'activar-lo per la veu, prémer el botó del comandament a distància o seleccionar-lo en el telèfon, el missatge personalitzat es mostra en la finestra del darrere perquè el vegi tothom que hi circula a prop. Mastercard ha començat a fer proves amb targetes de crèdit que inclouen empremta digital. A l'hora de fer el pagament, no ens demana cap codi PIN, sinó que ens identifiquem amb l'empremta que prèviament haurem anat al banc a registrar. El sistema ja l'estan provant a Sud-àfrica i està previst que arribi la resta de països a finals d'any. El videojoc de curses Mario Kart estrena nova versió per l'última consola de Nintendo, la Switch. Entre altres novetats, el Mario Kart 8 Deluxe amplia al màxim fins ara el nombre de personatges. Podem triar entre 42 corredors diferents. També permet fer una partida en local amb 8 jugadors a la vegada, cadascú amb la seva consola. Recupera el mode combat del joc original i ens deixa escollir entre 5 tipus, com el mític combat amb globus. Aquesta setmana s'ha fet la primera retransmissió en directe des de l'espai en 4K. La protagonista ha estat l'astronauta Peggy Whitson, que fa més de 534 dies que és fora del planeta Terra. Des de l'Estació Espacial Internacional, a més de 400 quilòmetres de la Terra, la Peggy ha participat en la primera missió des de l'espai en ultraalta definició, tot jugant amb la gravetat en directe. Una fita que obre noves portes en la investigació científica i en la indústria del cinema. Per fer aquest curt, l'autor va decidir escanejar fotograma a fotograma les seqüències que havia gravat en vídeo. Els va imprimir tots en paper i així va aconseguir el tractament d'il·lustració que volia. Una nova manera de fer cine que el va obligar a treballar durant un any i mig amb més de 3.500 pàgines de paper. Avui ens plantegem precisament si podríem arribar a reduir molts dels documents del nostre dia a dia que es converteixen en paperassa incòmoda de gestionar i endreçar. Diuen que si et llegeixes aquest llibre, et venen ganes de desfer-te de tots els documents i paperassa que acumulem. Tiquets, rebuts, factures, apunts... Aquí David Sparks, l'autor del llibre, ens explica les claus per entrar al moviment paperless, és a dir, desfer-nos de tots els papers que acumulem un cop hem digitalitzat els documents. En David defensa que, a més d'estalviar paper, si ets paperless és més fàcil tenir a mà tot el que busques, cosa que potser no passa quan et trobes davant un munt de papers. There are some documents that you need to keep a hard copy of, and you should definitely have a system for that. But I can tell you in my personal life, there really aren't that many. I think I've got about this many documents that I really need to have. And most of the rest of them, once I scan them, I recycle them, you know, put them back into the environment, and I don't worry about it anymore. El primer pas és tenir un escàner i decidir de quina manera volem organitzar els documents. There's all sorts of ways now to make this faster and easier. So as users, we don't have to spend a lot of time working on it. The computers do the work for us. En això, aplicacions com Evernote ens poden ajudar. És capaç de llegir el text dels arxius escanejats, classificar-los automàticament i fins i tot podem fer-hi notes a sobre. Altres apps permeten escanejar directament amb el mòbil. També es pot ser paperless a la feina. Una empresa holandesa ha desenvolupat OurMeeting, una eina que ajuda a organitzar i preparar reunions sense fer servir papers. Tens tots els documents a mà, sempre que ho vulguis, abans de la reunió, quan t'ho has de preparar, i llavors quan estàs a la reunió no fa falta que imprimeixis els papers. Si tu, per exemple, has de viatjar o el que sigui, i tens a mà un dispositiu mòbil, sempre pots preparar la reunió. Pots parlar amb l'organitzador, pots fer una funcionalitat de xat amb altres participants abans de la reunió també. Hi ha sectors en què les empreses cada dia acumulen una enorme quantitat de dades, però això no és cap impediment per passar a l'organització digital.
Fins i tot a Barcelona es va celebrar un congrés on es presentaven solucions paperless per als laboratoris farmacèutics. La gestión de datos que se genera en un laboratorio es miles, miles de datos al día. Saber dónde está mi tubo en la nevera, localizarle. Saber que este tubo corresponde a una muestra concreta. Entonces, en un laboratorio de investigación, si te encuentras ya en una empresa multinacional grande con muchos laboratorios de investigación repartidos por el mundo, pues te puedes llegar a encontrar a varios equipos investigando lo mismo al mismo tiempo. Con lo cual, claro, es una energía, una cantidad de dinero y de tiempo bastante perdido. Eliminar el paper del nostre dia a dia, doncs, pot ser una forma d'estalviar temps i esforços i alhora contribuïm a cuidar el medi ambient. El repàs de les xarxes d'avui arrenca amb un rècord d'un jove jugador de bitlles que ja acumula més d'un milió de reproduccions. La seva tècnica no és gaire depurada, però no hi ha dubte que és efectiva. Yes! En menys de 87 segons suma 12 strikes, 300 punts. És a dir, una partida perfecta. Yeah! Aquest cas ja no sabem si és de rècord, però la veritat és que no havíem vist mai ningú saltant en un llit elàstic tan ple de crispetes. Muchas palomitas! Yuhu! Es tracta de Luis Itarte, un youtuber amb mig milió de seguidors, que ha fet aquest vídeo en què ens explica com compra totes les crispetes que troba al supermercat. Les tira al llit elàstic i només queda convidar les seves filles a saltar-hi. Passem a parlar ara d'un altre pare que es mostra totalment extenuat després d'una nit en què segurament no ha pogut dormir gaire. Ja no pot més, però tot i així continua somiant que calma el nadó quan el sent plorar. Qui acaba extenuat de debò és aquest corredor de la Marató de Londres el cap de setmana passat. Les seves forces ja no donen per més i amb prou feines s'aguanta dret. Però el que ha fet que el vídeo fes la volta al món és l'esportivitat de l'altre corredor, que decideix que no acabarà la cursa fins que no ho faci també el seu company sense esma. Esperem que ja estigui totalment recuperat. I acabem el repàs d'internet amb Nota Musical, un concert improvisat a dins d'un avió en ple vol. Es tracta ni més ni menys que del saxofonista nord-americà Kenny G. La companyia aèria estava recaptant diners per una causa solidària i Kenny G va proposar fer un concert especial en directe si arribaven als 1.000 dòlars. Finalment en van ser més de 2.000 i el músic va complir la promesa. No és cap novetat que un grup d'alumnes de l'Institut Antoni de Martí Franquès de Tarragona estiguin pendents del mòbil a l'hora del pati, però sí que ho és que en un escenari com aquest puguin evitar un cas d'assetjament escolar utilitzant una aplicació. Gairebé un 9% dels alumnes de Catalunya asseguren que han estat víctimes de bullying en els últims 2 mesos. Davant d'aquesta realitat, s'ha creat l'app Birresol, una eina que es converteix en una aliada dels centres educatius perquè permet que els mateixos alumnes donin l'alerta si detecten un conflicte entre estudiants. Prement el botó d'ajuda, tant l'alumne que és víctima d'un assetjament com un company de classe extern a la problemàtica pot explicar la situació en aquesta pantalla. D'aquesta manera, els estudiants a qui sovint costa afrontar un tema incòmode com aquest ho fan a través d'un mitjà que dominen, el mòbil. Per tant, coses que potser no gosen, no verbalitzen, a través del mòbil sí que ho fan. L'altre és que quan un està patint assetjament, està deprimit i no parla. Li costa molt dir-ho al mestre, li costa molt dir-ho als seus familiars, als pares, als germans, li costa molt dir-ho als amics. Hi ha gent que, en el meu cas penso que no, però hi ha gent que és més vergonyosa i si tingués un conflicte, li podria ser més difícil explicar-ho a una persona que fer-ho pel mòbil quan no tens contacte visual i, per tant, trobo que per algú podria ser més fàcil. Un cop l'alumne envia l'avís, reben un correu electrònic el director, el cap d'estudis i la mediadora del centre. I els missatges, que estan encriptats per seguretat, s'autodestrueixen al cap de 5 dies. En aquest punt, l'equip directiu gestiona el conflicte com creu més convenient i activa el procediment per solucionar-lo.
hi ha un protocol de bullying o d'assetjament que és el que ens facilita la Generalitat i que nosaltres fem servir. Aquí no és mediar, mediar és quan hi ha conflicte entre dues persones. Quan hi ha un assetjament aquí no hi ha diàleg. Aquí hi ha una persona que està rebent. Que això és molt difícil com a professor detectar-ho, molt difícil, molt. Aquest institut és un dels 10 centres catalans que han decidit utilitzar l'app en alumnes de segon i tercer d'ESO. I ho han fet després de detectar casos d'assetjament escolar a fora del centre. Tot i que l'aplicació és opcional per als alumnes i que només fa uns mesos que l'han implementat, asseguren que es produeix un efecte dissuasiu entre els estudiants. Si tu vols, jo puc ser el teu Richard Gere. Ah! Hòstia! O sigui, m'acabes de tirar un dart directament al fons de l'ànima. Aquests dies la podem veure a l'escenari del Teatre Condal interpretant una de les 5 dones del musical Homes. Entre això i els gags de Polònia, es pot dir que Agnès Busquets es passa bona part del dia fent personatges. Li hem demanat que vingui ella sola, ella de veritat, i només amb el mòbil, per descobrir el seu perfil digital. Comencem, Agnès. Ets de cuidar el telèfon? Quan estàvem assajant això, pel ritme de... Bueno, anàvem amb un ritmasso de... que si les gravacions de la tele, que si tal, que si el nen, que si el teatre... Va haver-hi uns dies que estava molt desquiciada. Vaig perdre 2 dies seguits el mòbil. I el primer el va trobar un noi que em va trucar... estava amb unes amigues, llavors va veure l'última trucada que jo havia trucat amb una amiga, bueno, em va localitzar. Aquelles coses vam quedar al cap de... o sigui, al cap d'un dia, i me'l va tornar. L'endemà el vaig tornar a perdre. No sé on, però el vaig recuperar. Vaja, quina ratxa! Som molt de perdre coses. El mando de l'Apple TV se'ns va estar... O sigui, deu estar dins del sofà o alguna cosa, perquè és impossible. Llavors vam estar molts dies sense tele. Vull dir, clar, i l'altre mando ens havíem deixat a la terrassa, el normal, i va ploure. Ja ens hem d'aixecar com abans, a canviar els canals. Hi ha alguna aplicació imprescindible en el teu dia a dia? Mira, sí, a l'aparcabé. L'aparcabé, però és que tampoc no faig servir molt el cotxe jo per Barcelona, allò d'he d'aparcar i tal, però quan d'allò sí que realment el dia... Va haver un temps que vaig tenir un Android molt guai, un Fairphone, era el número 1, era el primer, ara el 2, no sé com va, però amb els satèl·lits i tal no els pillava i realment l'aparcabé sense el senyal de... era un drama. O sigui, havia arribat tard a vegades, me'n recordo d'anar a la ràdio i, o sigui, les coses que és de vergonya, que un dia li vaig haver de dir al becari de donar-li allò, no sé ni si portava ni diners, que estava tan acostumada a fer-ho així, llavors no porta suelto ni res, i va haver d'anar ell a pagar-me l'àrea blava del cotxe, perquè ho deleguem tot amb això. Molt bé, el Fairphone, ens agrada molt a nosaltres. El Fairphone, jo vaig fer molta propaganda, però ningú em va fer cas, perquè vaig ser de les pioneres, i llavors la gent no em va fer cas, se'n reien de mi. I després el vaig deixar, per tot aquest tema, de que em va començar a fallar i tal, i jo crec que no sóc encara d'aquesta gent de jo me lo guiso, jo me lo como, jo m'ho faig tot, i llavors ja em vaig comprar aquest, però per Wallapop. I l'última, acabem. Si et pregunto per un vídeo, quin et ve al cap? Els OK Go, que fan l'últim videoclip aquell dels paraigües. Planificar tot allò, quadrar-ho tot, ells, tot, l'equip, tot... A mi em sembla una obra mestra, no sé. Aquesta setmana hem fet una repassada a les botigues d'aplicacions per trobar una selecció de les apps més cares que hi ha. No tenim el nombre de descàrregues que acumulen i sospitem que en alguns casos el preu no està justificat. Comencem amb una app per a dentistes que costa 499,99 euros. L'aplicació té una col·lecció de vídeos i gràfics explicatius de problemes dentals i del procés per tractar-los, i això permet que els pacients es facin més bona idea del tractament al qual se sotmetran.
La botiga d'aplicacions d'Apple té un límit de preu. Les apps no poden costar més de 999,99 tant d'euros com de dòlars. És el cas d'AppCash, una aplicació alemanya dirigida a negocis del sector de l'hostaleria. L'app fa les funcions de càlcul de la caixa enregistradora i de l'anotació de comandes. A més, enllaça diferents terminals per facilitar la comunicació entre cambrers, cuiners i responsables de sala i que tots tinguin visibilitat de les comandes de cada client. Les apps especialitzades són les més susceptibles de tenir preus elevats. Per exemple, una app dedicada a afinar pianos de la manera més professional i completa, amb totes les eines necessàries. CyberTuner és una eina que converteix el teu telèfon iPhone en un afinador electrònic, amb la precisió que pugui tenir un micròfon de telèfon, però tota la comoditat de no haver de parar l'orella. Permet emmagatzemar la data de cada piano afinat i calibra automàticament qualsevol instrument amb teclat. Ignition és l'aplicació per negocis de LogMeIn, l'empresa especialitzada a connectar telèfons mòbils amb ordinadors i serveis. De fet, tenen una versió més recent i gratuïta del programa perquè puguis controlar el PC des del telèfon intel·ligent durant 14 dies de prova. Però si, a més, vols intercanviar fitxers entre més d'un dispositiu, reproduir àudio i vídeo en qualitat HD i altres funcions avançades, has de pagar 999,99 euros o contractar una subscripció d'acord amb les dimensions de la teva empresa. El límit de preu de la Google Play Store d'Android és de 350 euros i aquest és el preu que tenen un bon grapat d'aplicacions sense cap altre objectiu que demostrar que qui les compra té els diners per fer-ho. Aquest és el cas de l'app I'm Richman. Un cop instal·lada, el contingut es resumeix en un parell d'imatges amb la frase «Ets un home ric perquè t'ho pots comprar». Una manera de recordar als que la descarreguin que tenen més diners que bones idees sobre com invertir-los. Les impressores 3D ja fa temps que són capaces d'imprimir menjar. Se substitueix el plàstic per productes comestibles en forma de pasta líquida i ja tens una impressora gastronòmica que pot reproduir qualsevol disseny. Com aquesta, la impressora de fer creps americanes. Es diu PancakeBot. La màquina ve acompanyada d'un programa on et pots dissenyar fàcilment l'esmorzar amb la forma i el color que vulguis. El color, és clar, depèn de la quantitat de xocolata que afegeixis a la pasta. Hi ha formes ja creades que pots trobar a la xarxa. Un cop en tenim una de descarregada, es passa l'arxiu a la màquina. Només cal carregar la pasta, seleccionar la imatge que vols que reprodueixi, iniciar el procés i girar el dibuix en el moment precís. Creps americanes delicioses en segons i amb la forma que vingui més de gust cada matí. I així acaba la pel·lícula que us havíem preparat per avui, però en tindrem una altra per la setmana que ve. Recordeu que teniu Més Generació Digital a Catalunya Ràdio amb l'Albert Murillo cada dissabte a la mitjanit. Nosaltres tornarem la setmana que ve, però abans us hem preparat un vídeo per l'últim minut del programa. És aquest. Això és l'últim concurs que ha organitzat GoPro, la marca de càmeres esportives. Ha convocat surfistes d'arreu del món per trobar les millors imatges de foto i vídeo. I aquí teniu algunes de les premiades. Tornem la setmana que ve amb Més Generació Digital. Que vagi molt bé. Adéu-siau.